Va eixir de part d'uns usuaris que tenien en ment lo d'agarrar un hortet per a ells treballar-lo, i van fer el projecte i aleshores ens van posar en contacte amb la colla ecologista l'Arrel, i l'Ajuntament també va col·laborar i ens van cedir 6 parcel·les en l'hort comunitari del Llombó. Això va començar per allà per abril, van desbrossar sèquia perquè això estava tot estava erm. Aleshores van començar des de dalt a desbrossar sèquia i després van fer les parcel·les i ja les van repartir, i el que fem les tasques de l'hort, regar, si seria toca regar o recollim o femem o el que se tinga que fer. N'hi ha batxoto, cebes, calcissams, coliflors, també n'hi ha puerros, en fi, una veritat de tot. M'ha ensenyat un poquet de sentir a la gent major, fer algun curs d'agricultura ecològica i sobretot esforç. I tenir ganes, manteniment i il·lusió. Tindre un terreny on anar i passar una estona relaxat dels problemes diaris i urbans es torna clau per als beneficiaris dels horts. Bé a Xàtiva o a Ontinyent, tots comparteixen el mateix sentiment d'alegria i il·lusió quan arriben a la seva parcel·la. Yo, para mí, particularmente, esto pues para mí me viene de categoría. Me viene de categoría porque ya la edad que tengo, como te he dicho antes, prejubilado, y a ver, ya nadie te quiere para trabajar ni nada. Éramos del textil, todavía profesionales del textil, todo eso aquí en esta zona ha desaparecido, y esto pues a nosotros nos viene fenomenal. És una via d'escape que tenim. Entre altres coses d'anar a portar a nens a escola, pues, s'entretenim així. Es beneficia moltíssim, així l'objectiu principal és la integració en aquest recurs comunitari i normalitzat, i per a ells això es reporta molts beneficis. És una rutineta així molt divertida, molt amena per nosaltres. No és el mateix estar en l'activitat del CRIS sempre allí dins de la classe i això. Vens així, vens deprimit i eixes content. Treballes la terra, t'animes, després veus la collita, vas collint, quan tenim les tomateres s'enduiem cabassades de tomates. Cabassades de tomates i molt bé. Una frase que diu diverses persones han dit és «esto m'ha salvat la vida». És exagerar, la vida ningú la perd, però s'han donat compte que estan entretenguts, molt entretenguts, i cada vegada que treuen el producte, veuen créixer la planta, que al principi és un patir, perquè diuen no creix, no creix, i quan ja veuen que sí, i és el producte, entonces quan veus que venen, inclús ho notes en l'assistència, venen de matí, de vesprà, venen de matí, de vesprà, i ja volen estar-s'hi moltes hores. N'hi ha persones jubilades que ens han dit que li han donat vida, perquè estaven sentats en un banquet de l'Albereda i ara resulta que estan allí en la terra. Entonces, per a nosaltres això és el més important i és el que perseguíem, que la gent se senta realitzar, que la gent senta que el que està cultivant, el que té allí, que és seu, que li ha costat, perquè és molt important la dignitat de la persona. El que jo estic fent, m'ho estic guanyant. La gent, les persones, per desgràcia, estan venint a demanar per la situació que n'hi ha, però no s'agrada venir a demanar. No s'agrada. I quan tu els veus allí que estan treballant la terra i després tenen aquesta satisfacció, clar, és la seva dignitat, és que això ho han fet ells. I és el que preteníem i creguem que està així més o menys bé. Els horts urbans han aconseguit que moltes persones tornen a sentir il·lusió a través d'aquest projecte i a més d'aportar els productes de l'horta valenciana que abans els mancaven, els ha permès conèixer gent nova, altres cultures i, per suposat, aprendre un ofici nou, el de la terra. Però aquesta convivència que tenen ells i aquest respecte entre uns i altres, que és el que nosaltres busquem sempre així en gent de la consolació. Que la gent tinga, perquè allí tenen en compte que n'hi ha diferents, n'hi ha marroquí, espanyols, romanos, búlgaros i equatorians. I la convivència d'entre ells és boníssima. L'hora de l'almorzar és el millor moment i a la caiguda de l'esprà ve més gent perquè encara està fent calor i és quan més gent ve i així contínuament estem a la broma i ajudamos en tot. Això sobretot, el que més és la labor d'equip. Així tenim cultura africana de Sud-amèrica i Argelia, Marruecos y el resto de espanyols, ¿vale? Entonces, la combinació d'aquestes qüestions ha fet que uns productes isquen més avant que altres.
per qüestions que no sabien. Per exemple, enterrar la manguera, els africans la solen enterrar, nosaltres la tinguem a l'aire. I resulta que és efectiu. Així, el bo que tenim és que és un ambient molt bo. Vull dir-te, nosaltres, al ser 10 usuaris, pues mos partim. El dilluns ve un grup i el dijous ve un altre grup. I així en la resta de persones, pues molt bé. La veritat és que ens duem tots molt bé i la relació és molt bona. Este home sap molt de l'horto i ens ensenya, li preguntem el que no sabem i ell ens ensenya i anem fent. Hem après molt. Que n'hi ha molt de companyisme, perquè la veritat és que no n'hi ha males coses entre nosaltres i no passa res. Agarrar consells d'ací, agarrar consells d'allà i a poquet anem fent algunes coses. Tenim els nostres fracassos perquè creiem que potser una cosa es planta d'una manera i es planta d'una altra, però va ensenyar-nos la cosa que a poquet anem pillant-li el caure a algunes cosetes. I el que no sé jo, pues, el sap el meu companyero o el sap l'altre, es preguntem entre nosaltres i de veure com un ho planta, pues, ensenyem. És com si estiguem ara anant a l'escola, però d'agricultura. El projecte dels horts urbans i ecològics de Xàtiva i Ontinyent està resultant tot un èxit i per això des d'ambdues plataformes es treballa per ampliar-lo i també expandir-lo a altres municipis. Tenim més projectes d'ampliar els terrenos. Si l'Ajuntament té més terrenos i apreguem una altra vegada un acord, doncs nosaltres tirarem endavant sempre. El que ara anem a fer, que ja esta setmana anem a deixar-ho ja arreglat, és portar allí joguines i bicicletes i coses per a fer una aula allí baix per als xiquets. O sigui, quan vagin els pares, els menús que estiguen allí baix, jugant, que s'entretinguen, que vegin d'on ixen els tomatos i els pimentos, que ho sàpien perfectament i al mateix temps que estiguen entretenguts. Sempre se deixarà una reserva de terreny, perquè ara no n'hi ha, però millor de 6 mesos, d'ací un any pot haver, pues, intentar deixar una reserva, i si les dues organitzacions que estan fent una llavor molt important social de cara als seus usuaris demanaren una ampliació, pues, s'estudiaria i se podria veure positivament, claro. El començament va ser, la gent del poble era molt escèptica, molta gent deia que no tenia cap futur, que no anava a funcionar, que anava a anar malament, però el que va passar va ser tot el contrari. Ràpidament es van plenar els horts conforme es van anar apropant la gent a sol·licitar-los i de seguida es van ampliar a altres zones del poble i fins avui sempre ha hagut llista d'espera. És un poc complicat, en aquest cas perquè els terrenys que estan així prop són de Caixa Rural, que ara ja no és Caja Rural, ara és Caja Mar, i per tant les sol·licituds que s'han enviat tenim que tornar a enviar-les i inclús estem plantejant-se l'anar també a parlar directament amb ells com a Ajuntament a veure si hi ha possibilitat de cessió dels terrenys a aquest projecte, que no crec que hi hagi ningú tipus de problema. Se pot col·laborar d'altres formes també en els ciutadans i crec que també és una manera d'ajudar en una situació difícil de la nostra societat i sobretot donar gràcies a aquests dos col·lectius com és Temple Evangèlic i gent de la Consolació, que va ser un dels promotors de tot això, i els grups polítics que han apoyat també, perquè no, des de l'Ajuntament de Xàtiva, i aquells col·laboradors com puguen ser els regants i altres que gràcies a tots tot això va endavant, i si n'hi ha 50 famílies que puguen tindre algun mig per a tirar-se alguna a la boca, això ja és important, ja és prou. Que la gent que vulgui apuntar-se en aquest cas a participar d'estos horts i tindre una parcel·leta per a poder cultivar en estiu les tomates i en hivern el que siga, també pot acudir directament a la colla ecologista a l'Arrel o acudir a l'Ajuntament d'Ontinyent, en aquest cas a la regidoria a l'oficina de Medi Ambient, donar les seus dades i se li cridarà per telèfon i tindrà la parcel·leta. Hem de dir que hi ha llista d'espera. Gràcies a aquests projectes, més de 100 famílies entre Xàtiva i Ontinyent poden disfrutar dels productes bàsics de la nostra terra alhora que han trobat un refugi per escapar dels problemes diaris. Cuidar el terreny per a més tard cuidar el cos s'ha convertit en la millor feina i el millor entreteniment per a continuar endavant en aquests moments. A més, l'experiència que estan vivint als horts urbans
els està permetent aprendre un nou ofici totalment desconegut per a ells. Totalment integrats els uns amb els altres, tots descobreixen noves tècniques cada dia, gaudint d'autonomia i llibertat plena a l'hora de cultivar el que desitgen, sempre respectant i cuidant la natura. Més joves o més majors, no importa la procedència ni els coneixements, els horts urbans guarden una parcel·la per als més necessitats.